El campus d'Igualada de la Universitat de Lleida ha inaugurat el curs acadèmic 2021-2022 amb la presència del rector de la UdL, Jaume Puy, acompanyat de l'alcalde d'Igualada, Marc Castells, i del secretari general del Consell Interuniversitari de Catalunya, Josep Ribas, així com d'altres autoritats universitàries. El nou curs arrenca amb la vista posada en el nou edifici del Passeig Verdaguer, on ja s'han iniciat les obres del nou campus de salut. Estem contents de poder oferir la possibilitat de que nous estudiants puguin accedir als estudis universitaris. Crec que això és una bona notícia pel territori de Catalunya, però en particular per la Noia i per la ciutat d'Igualada. Dic que aquest any estem ja pel damunt dels 500 estudiants en aquest campus, que tot i això ser una fita que jo crec que és considerable amb el temps que portem, doncs jo crec que és una trajectòria que encara ens permet seguir un camí que té recorregut i que, per tant, que pot tenir en uns anys un impacte important en el territori. De fet, un dels objectius de la Universitat, o de la Universitat de Lleida, és donar oportunitats a la gent perquè puguin accedir als estudis d'educació superior sense haver-se de desarrelar del seu entorn on ha viscut el seu d'allò. El rector ha posat l'accent en el pas endavant que suposarà disposar de les noves instal·lacions que acolliran els estudis de l'àmbit sanitari que ofereix la UdL a la capital de l'Anoia, fins ara ubicats a la Teneria. L'alcalde Marc Castells també ha destacat el futur creixement del campus igualadí amb aquest edifici, que tindrà capacitat per 500 estudiants i que es preveu que estigui enllestit pel curs 2022-2023. Una aposta pel coneixement, una aposta per la cohesió territorial, i això vol dir fer política de mirada llarga. I aquest és un èxit, que és un èxit de país. I, per tant, la trobada entre diferents administracions, la Generalitat de Catalunya, la Universitat de Lleida i l'Ajuntament d'Igualada, és, jo crec, una aposta guanyadora pel país, pel territori i pels ciutadans. Això és el que ens agrada fer i, a més, tenint en compte, com deien, aquesta obra que està ja en marxa, que ha començat i que d'aquí 13 mesos ha d'estar acabada, una obra que és un nou campus universitari de l'àmbit de la salut de la Universitat de Lleida que podrà acollir 500 estudiants universitaris més. El secretari general del Consell Interuniversitari de Catalunya, Josep Ribas, ha assegurat que en les properes setmanes el sistema universitari podrà fer un pas més cap a la desitjada normalitat en relació a la recuperació de la plena presencialitat a les aules i ha marcat com a repte a les institucions presents la consolidació del campus d'Igualada UdL. Crec que per la ciutat d'Igualada, per la Universitat de Lleida i, sens dubte, pel govern del país, és important que això arribar o consolidar campus a tot el territori, per tant, perquè el que és evident és que la influència d'un campus universitari sobre el seu territori com a generador de talent en primera instància, però fins i tot generador de riquesa, ho hem anat demostrant al llarg dels darrers anys per tot Catalunya, per tant, des d'aquest punt de vista crec que és una fita important. La conferència inaugural del curs universitari, anomenada Sense por a Goliat, ha anat a càrrec de la cofundadora i consellera delegada de Fibracat i presidenta de Fibracat TV, Meritxell Bautista, guanyadora del Premi Dona TIC 2020 de la Generalitat, per la seva tasca de visibilització de les dones en sectors com el de l'empresa i el tecnològic. L'acte ha tingut lloc a la sala d'actes del campus universitari Igualada UdL, al Pla de la Massa, i s'ha pogut seguir també en directe i online a través de la web de la UdL.